És el millor que he trobat. Jo he trobat a Andorra, jo fa 40 anys que estic a Andorra, i persones que ni sabien ni que existien i que ens hem trobat aquí per diferents motius i per les mateixes inquietuds, i és el millor que m'he trobat. Vam fer el curs passat i aquest curs. I ens serveix una miqueta per actualitzar-se en diferents matèries i coneixements que ho teníem com oblidats i una mica posats al dia, i conviure amb altres persones que tenen les mateixes inquietuds. Les matèries, per exemple, pot ser matemàtiques d'una forma divertida que hem fet avui, la tècnica adaptada al dia d'avui, història d'Andorra, fem història de l'art, fem filosofia. Sí, sempre són els dimecres, hi ha dies que fem presencial i fem matí i tarda, 2 hores al matí, 2 hores a la tarda, i el resto del mes només fem tarda i de forma virtual, presencial, però els de la Universitat Internacional de Catalunya, que són de Barcelona, ho fan des de Barcelona. I tot això ens aporta, a mi m'emporta molt. I no m'apunto més coses perquè no tinc més temps. Tinc l'agenda completament plena ja.